Jo valoro molt positivament que l'alcaldessa de Barcelona i que el Xavier Domènech i altra gent de tot aquest món es comprometi amb una manifestació que té una naturalesa radicalment democràtica, popular, transversal, i per tant no em sorprèn tampoc que s'hi sentin fins i tot còmodes aquí. Per mi sempre seran molt benvinguts, sempre hi seran convidats i els agraeixo enormement que s'assumin en un moviment que evidentment que té molts matisos, que té moltes veus. Això és evident, és que el volem així. I a mi el que m'interessa és allò que va dir l'alcaldessa algun dia i que li agraeixo, és que Barcelona estarà al costat del país. I jo no en tinc cap dubte d'això. O sigui, aquest país, que està en marxa per esdevenir un estat independent, en el moment que es prenguin les decisions definitives per arribar a ser un estat independent, el compromís que interessa de veritat és el que va ratificar i el que va explicitar l'alcaldessa de Barcelona, que és que Barcelona estarà al costat del país. I a partir d'aquí, cadascú que opini, es mobilitzi, no es mobilitzi, expressi dubtes o crítiques, fins i tot, que és ben lliure i està ben legitimat per fer-ho, però allò que realment és rellevant serà quan aquest país prengui decisions en línia del full de ruta que tenim aprovat al Parlament de Catalunya, doncs que allò que ja s'ha explicitat es faci.